d'aquest sistema d'indicadors. Per mi és un plaer i és una joia, perquè sóc un enamorat real d'aquesta mena de sistemes d'informació que el que fan és aportar transparència, aportar realment valor a la ciutadania. I una mica la lògica de la presentació que us vull comentar és justament això, veure per què serveix aquest sistema d'indicadors, quin sentit té, quin valor ens aporta i quin fruit hi podrem treure. De fet, havia agafat aquesta imatge del panell com una imatge d'orientació. De fet, el sistema d'indicador el que fa justament és això, orientar-nos. En base a unes dades sòlides, veraces, ben consolidades, orientar-nos sobre què és el que el sistema d'ocupació pública català, què és el que ens mostra, quina és la seva evolució. De fet, el CIOP el que vol oferir en el fons és criteri. Vol oferir criteri. I pensant en això, la imatge que més se m'ocorria per manifestar el criteri és justament això, el cervell humà, el còrtex, la intel·ligència. De fet, el CIOP vol promoure justament un criteri raonat, un debat raonat en el col·lectiu social, amb els mitjans de comunicació, aportant dades oficials. I això ens aporta una aproximació cap a un pensament intel·ligent. El que passa és que, com molt bé ha apuntat també la secretària d'Administració i Funció Pública, aquesta imatge d'intel·ligència moltes vegades no és la que ha marcat més l'administració tradicional al nostre estat, als nostres països. Potser la imatge real que l'administració tenia del ciutadà no era tant aquesta, sinó més aviat aquesta. Un ciutadà en el qual no confiar, un ciutadà en el qual poca intel·ligència se li posava. De fet, aquesta imatge ens mostra una administració tancada en si mateix, que no confia en el ciutadà, no confia en la capacitat de crear de la ciutadania, no confia en la societat civil. I és una imatge que realment hem de defugir. I aquesta mala imatge que a vegades hem tingut des de l'administració, no aportant dades, no diem el que fem, no aportant transparència, genera en el fons desafecció. A vegades ens preguntem per què el ciutadà manifesta a les enquestes una desafecció cap al sistema polític, cap a l'administració. Si ens fixem, no es queixa tant dels serveis públics, perquè quan els hi preguntes com l'han atès al centre d'assistència primària o a l'hospital o quina opinió té de l'escola, ens manifesten opinions molt positives, però en canvi desconfia del sistema, desconfia de la manca de transparència. I això és el que ens porta a vegades a aquesta desafecció política. De fet, lluitar contra aquesta desafecció implica confiar en el ciutadà, borrar aquella imatge i apostar cap a una major transparència d'actuació. De fet, al fons, és un repte que ens porta a pensar en un model d'administració, en un model de govern representat amb un conjunt de valors. Valors com la transparència, és a dir, explicar què fem, què volem fer, a on volem anar, manifestar dades perquè ens puguin avaluar si realment estem acomplint o no allò que hem dit. Això ens mostra responsabilitat política enfront al ciutadà i retiment de comptes. Aquests tres valors crec jo que són els valors que han d'inspirar l'acció pública i han d'inspirar, en el fons, sistemes de governança que es tradueixin a fi a comptes amb sistemes d'indicació com són el CIOP, que ens ofereix dades específiques sobre un àmbit temàtic prou important com és l'ocupació pública a Catalunya. De fet, el CIOP és un pas important, una aposta política i de gestió cap a un model més obert, més transparent, que confia en la societat, que genera confiança. Aquesta és una primera idea. Ara bé, per poder avançar cap aquí, què és el que necessitem? Necessitem aquestes dues coses, avaluar i dades per poder avaluar. I això ens porta de nou al CIOP. Si volem ser transparent, hem de donar al ciutadà eines per avaluar-nos. El CIOP, la virtut que té és que no sols ens aporta dades, sinó que ens aporta coneixement. Podríem diferenciar-ho, hi ha alguns teòrics que diferencien amb claretat el que són dades brutes
de coneixement de valor. De fet, des de la Secretaria es potencia un banc de dades on tenim molta informació bruta de tot el sistema d'ocupació pública. Però l'opció és un pas més enllà. Aquestes dades es refereix a un conjunt de variables socials, econòmiques, demogràfiques, polítiques inclús, que ens aporta i ens apropa les dades a la possibilitat d'avaluar. Amb aquestes gràfiques que abans ens ha mostrat el company podem veure evolució, i amb aquesta evolució l'evolució ens manifesta una imatge clara de tendència, de cap a on anem, de com ho fem, com evolucionem en matèria de paritat, en matèria de politització, com estem evolucionant en matèria de cost, què costa al ciutadà el manteniment d'un sistema d'ocupació pública. Això no sols són dades, sinó elements de control, d'avaluació, de retiment de comptes. I aquí crec jo que és el que situa una de les gràcies principals d'aquest sistema d'informació. Les dades que ens aporta el CIOB les volia relacionar també amb aquest petit concepte, el concepte de dades obertes, d'open data. Com sabeu, una de les tendències de millora i de modernització de la governança amb els sistemes polítics del nostre entorn passa per una aposta ferma per retornar a la societat tot un conjunt de valor informatiu articulat amb bases estadístiques, informació administrativa, dades geogràfiques, dades demogràfiques, que són un recurs de valor per al ciutadà i per les empreses. Per què és tan important? Perquè l'administració pública, els sistemes de govern, són les institucions que més informació tenen i que més valor poden oferir a la ciutadania obrint aquesta informació a un ús públic. I el CIOB, de nou, és una aposta sectorial per aquesta línia estratègica d'obrir la porta i obrir al conjunt ciutadà tot un conjunt de dades perquè aquest les interpreti, les analitzi i les utilitzi. Quines característiques han de tenir aquestes dades perquè puguin ser utilitzades? Han de ser accessibles, evidentment, no? Podem accedir amb elles. El CIOB s'ofereix de forma oberta a través d'internet, a través de la web. Això disminueix molt el cost d'accés a la informació. I disminuir el cost d'accés disminueix el cost també del tractament de la informació i de poder utilitzar-la com a mecanisme de control. L'accessibilitat és un element importantíssim. En segon lloc, l'oportunitat. Les dades han de ser oportunes, és a dir, han de tenir a veure amb aquells temes, elements, podríem dir moments i àmbits que la societat demanda. La societat ens demana conèixer coses i tenim molta informació i evidentment no la podem volcar tota de cop. Hem de prioritzar i saber detectar en cada moment què és el que la societat ens està demanant, quina informació, quins mecanismes de control vol articular. L'oportunitat de la dada que volem donar és, de nou, un element rellevant. Jo crec que el CIOB, de nou, ofereix un bon exemple sobre dades oportunes. I l'aposta de mantenir aquestes sèries temporals és una aposta valenta perquè poden aflorar al llarg del temps dades que políticament ens trobin o ens generin crítiques. Però aquestes crítiques també poden ser oportunes per manifestar-nos noves vies d'actuació. L'accessibilitat, l'oportunitat són dos elements importantíssims per a aquestes dades obertes. Les dades primàries sòlides, veraces, és a dir, el CIOB és una aposta per dades oficials. I això no és una paraula menor. Dades oficials vol dir dades confiables, veraces. És a dir, dades en les quals tant el conjunt de la ciutadania com les empreses, com les institucions acadèmiques, com els mitjans de comunicació poden recolzar-se per crear discurs, per crear debat. Fonts primàries ben sòlides, ben articulades. Dades completes. El CIOB ens ofereix un tractament de la informació, però podem anar a les dades del banc de dades, podem anar a l'IDESCAT per anar omplint
el discurs temàtic que ens ofereix el CIOB amb més raonament i més generació del coneixement. Per les entitats acadèmiques, les dades del CIOB, les dades del banc de dades, les dades de l'IDESCAT són molt llamineres, perquè és una base per generar coneixement i per poder realment omplir amb idees tot el conjunt del debat social. Dos coses més importantíssimes. La capacitat de poder processar les dades. Què vol dir això? Les dades han de poder veure's, han de poder valorar-se, però també s'han de poder tractar. I això vol dir utilitzar, per exemple, amb les dades públiques, amb sistemes d'informació de tractament de dades estadístics, perquè realment puguin ser útils per aquesta generació d'informació. El CIOB i sobretot el banc de dades ens ofereixen aquesta possibilitat d'avançar cap a un àmbit de capacitat de procés amb paquets informàtics i amb paquets estadístics. I al final, un element importantíssim de les dades és els formats no propietaris. Què vol dir? No restringir l'accés per motius de programari propietari, és a dir, programaris oberts que no limitin l'accés a les dades a determinats paquets de programaris, el que vol dir obrir-la al màxim possible a la seva utilització, tractament i, en el fons, reutilització per part de la ciutadania. Aquests són uns quants principis del que és l'open data, de les dades obertes, i com veiem són principis que l'aposta política i de gestió actual està respectant i està fonamentant. L'objectiu de tot això, en el fons, per què volem aquests sistemes d'informació? Per què volem obrir dades? Per què volem transparència? Quin objectiu té? Podríem parlar d'un objectiu genèric democràtic de governança, però és més enllà. L'objectiu és empoderar el conjunt social. I què vol dir empoderar el conjunt social? Vol dir donar-li eines perquè generi valor. Si abans vèiem aquella fotografia de la mala visió del ciutadà per part de l'administració pública antiga, l'objectiu d'empoderar implica un objectiu de generar força, pinya, de portar realment a aportar al conjunt social tot un conjunt, un grup d'eines perquè aquest generi valor. Aquí no tenim temps d'explicar les virtuts de totes aquestes estratègies d'open data, però penseu com les empreses poden utilitzar les informacions públiques per articular decisions bàsiques com on localitzar l'empresa o com situar-se en un determinat barri, com s'estan creant programaris per part d'agrupacions de societat civil amb dates públiques perquè a través dels mòbils tinguem informació sobre coses vinculades al trànsit, a la seguretat pública, a les possibilitats d'ocupació. Tot això implica la generació de valor. Tot això és el que parlem quan diem que hem d'empoderar els ciutadans. Retornar a la ciutadania tot allò que la ciutadania ens dona en base a recursos públics, en base als seus impostos. I realment el ciutadà, la ciutadania, és una font importantíssima de generació de valor. Un nou rol polític ha de passar per liderar, per impulsar. Potser no sempre gestionant directament, sinó empoderant el conjunt social perquè ens gestioni, perquè ens aporti valor. I obrir la porta és una primera passa per això. Però hi ha un segon objectiu, crec jo. Un segon objectiu important. I més amb entorns polítics apassionants com el qual estem tots